El motiu de la implantació d'aquest Video Wall a l'oficina de turisme és perquè el visitant o el turista que aterrissi en el nostre municipi tingui una imatge molt visual, molt gràfica de tot el que és el nostre municipi. Que es pugui fer la seva visita guiada, la seva ruta guiada i que se la pugui importar en el seu smartphone o la seva tablet i que a partir d'aquí tinguem més facilitats a donar contingut en el nostre municipi. Vam creure un projecte tan ambiciós com aquest, tenim clar que serem una de les úniques oficines, ja no només de Catalunya, sinó arreu d'Espanya, que tingui un projecte important com és aquest, una plasmació d'un video wall interactiu. És molt important la paraula interactiu, no serà una tele normal i corrent que tu veuràs unes imatges, no, tu interactuaràs, els nens petits podran jugar en diferents jocs, tots basats en el nostre municipi, i les persones que interessin, tal com he dit abans, marcar-se la seva ruta, conèixer el nostre municipi, en 5 minuts que durarà la presentació coneixeran perfectament tot el que és el nostre municipi. Estem parlant d'una tele molt ambiciosa, diguem-ho així, és un projecte molt ambiciós. Tinguem en compte que la pantalla farà uns 6 metres per 1,20 m d'alçada, seran uns 7 metres i pico quadrats d'interactuació constant entre la persona i la pantalla. La pantalla, per fer-ho fàcil, perquè es podrà dividir en 5 sectors, d'aquesta manera 5 famílies diferents podran interactuar entre elles o cadascuna es podrà descarregar la informació que consideri del municipi. Això estarà operatiu al 100% per Setmana Santa. Setmana Santa es farà la presentació i a partir de Setmana Santa tothom en podrà gaudir.